El Gran Tour. Un viatge particular, molt particular. Per l'altre. Amb Victòria Palma. A Catalunya Música. Si voleu dir-hi la vostra, ens podeu escriure a elgrantour@catmusica.cat. Esperemos que salga bien. Abat Oliva y Terranova. Por Terranova no se puede subir. Por Terranova solamente baja. Pero lo van a cambiar Bueno, ¿por dónde quieres ir? por aquí, por Abat Oliva. Abat Oliva. Sí. El jazz en viu a Catalunya Música. Dissabtes a les 11 de la nit obrim el nostre club a les gravacions de concerts tant del panorama català com dels grans festivals de jazz europeus. Viu la màgia del jazz en directe al Via Jazz, Què fas de enmig? la mà de Pilar Sobirà. Aquesta setmana seguirem recuperant els Atontades. concerts de la Marató de Jazz que l'Auditori de Barcelona organitzava el 4 de maig passat, amb les actuacions de les bandes de dos músics de l'escena jazzística catalana, el quartet del contrabaixista canari Martin Layton i el triomf del saxofonista basc Gorka Benítez. Per cert, aquesta setmana el programa Directe a l'Òpera emetrà Els mestres cantaires de Nuremberg de Richard Aquí no Wagner, puedo subir. una òpera llarguíssima de gairebé 5 hores de durada, i per aquest motiu el Via Jazz Concert excepcionalment començarà una mica més tard del que és habitual.